estic a l'aeroport. Me vaig a Marsella jo sola. Si no hi ha Overbooking, acabo de sentir, espero que no. Està mirant que hi ha coses guais, però si m'ha sorprès, ja ho anireu veient. Estic allà uns 6 dies. M'ho he agafat també en modo relax, vull dir, tampoc estressar-nos, anar veient cosetes a poc. I això d'aquí, què és? Fa una setmana vaig fer la bici. I porto una setmana una mica Robocop, que no puc moure el coll, tenim una altra ferida que ja està més o menys curada, aquesta és una mica la més heavy, que jo crec que en un parell de dies ja ho tinc, això, ja m'ho puc treure. Preocupava el tema motxilla, perquè no sabia com la podia portar, però no em toca. Però el tema coll, com que porto pes, a veure com ho porto. Bueno, ja estic per Marsella i ara he anat a comprar sopar i esmorzars. No sé si sortiré a fer una volta abans de sopar o què. Bon dia pel matí. És una mica tard, són les 10:30, més o menys. Però m'he aixecat amb migranya, no em trobava gaire bé, llavors m'he estirat una miqueta més, m'he pres una pastilla. I ara, bueno, només tinc migranya, estic venint aquí a poc. Com que avui és un dia calmat, doncs, bueno, a veure, no passa res, faig un museu i després visito una església i un barri, intentaré dinar bé i ja ho tindríem això del port. I aquí darrere hi ha aquesta església. Aquest és el museu que aniré després, és el museu de les cultures mediterrànies. I es nota que he arribat a la part turística perquè mireu, busos, bars, bars. Vinc d'aquests edificis més o menys. I aquí hi ha l'església, que ara entraré. I he tornat a l'allotjament. Ha sigut un matí una mica desastrós, la veritat. Perquè aquest matí no sé per què no em trobava gaire bé. He anat caminant fins a on volia anar, que era l'església i el museu. Hi ha hagut un moment que el museu em trobava com malament, tenia un altre com mal de panxa. No he vist el museu al final. He vist el que m'interessava, que realment pensava que serien més interessants. Hi hauria més coses de cultura mediterrània i el que hi havia era coses una mica ràndoms, exposicions itinerants que poc tenien a veure amb això. El guai del museu és que quan puges a la tercera planta té una terrassa i un pont que connecta amb el fort de Sant Joan. I està guai, el que passa que jo em trobava fatal. I tenia la motxilla a la consergeria del museu, per tant he hagut de tornar a baixar, finalitzar tot, agafar les coses. Quan he vist que em trobava una mica millor he dit, vale, vaig a menjar arròs. He vist que amb la motxilla que porto, el meu cos, la meva esquena, de moment això encara no ho pot aguantar, perquè del fort de Sant Joan fins a on estava el sushi, eren uns 20 minuts caminant, he patit a l'esquena. Llavors he decidit, després de dinar, venir aquí, descansar una estona i no portar la motxilla ara. Agafaré una bossa amb tot bag, posaré 4 coses i tornaré amb el tramvia fins al barri que em queda per visitar i una cosa del port volia veure. Intent número 2 del primer dia. El moviment de vaixells
que ja aquesta hora. 5:45 són. Dia 2. Bon dia des de l'ascensor del terror. Avui començo amb un free tour, així que vamos allà. El free tour per Marsella va ser llarg però fascinant. Ens van explicar que és una de les ciutats més antigues de França i que ha crescut gràcies al seu port. Vam descobrir ruïnes grecorromanes, un passat de resistència al nazisme i molt street art. Ja he fet el free tour. Fa moltíssim vent. Per favor, quin aire! Està molt guai el free tour, la veritat. He de poder revisitar algunes zones. Dinaré, aniré a allotjament a buscar una desfogona perquè fa molt de vent i tinc fred. I després seguiré cap a altres llocs. He anat a una antiga fàbrica que han rehabilitat tota la zona. Ja és com un centre cultural per nens, hi ha cafeteries, alguna botiga. El que passa que ara està tot tancat. Llavors, crec que per les nits és quan fan activitats. El Palais Longchamp és un dels monuments més emblemàtics de Marsella. Es va construir al segle XIX per celebrar la finalització del canal de Ladogans que portava aigua a la ciutat. Avui és un espai cultural amb els museus de belles arts i el d'història natural i amb uns jardins al darrere ideals per descansar, quedar amb amics o passar una bona estona. Avui ha sigut un canvi de plans constant. L'únic que he fet que volia fer ha sigut el free tour. Moltíssim. Aquest soroll és perquè m'estic fent un te calentet a ple mes d'agost. Després, és que hi havia tant de vent durant tot el dia. El te ja està. Hi ha hagut tant de vent en tot el dia que ha sigut quasi impossible fer res del que volia fer. I la meva idea era demà anar a caminar pel costat de les platges tot el dia. Però aprofitaré i veuré tot el que no he vist avui, que era la part de l'abadia de Sant Víctor, la basílica de Notre Dame. Veuré allò i després ja començaré a fer la ruta que vull fer. Dia 3. Avui deixo una mica la ciutat, tot i que en principi aniré a veure alguna cosa que ahir no vaig poder veure. I aniré caminant una mica pel costat de la costa, a veure què vaig trobant. M'encanta perquè no sé si està prohibit o el què, però tothom que fuma se'n va allà. No fumen a la sorra. O sigui que és fenomenal. He visitat el que volia fer extra aquest matí, que hauria fet un altre dia. Jo el que venia a fer avui era passejar pel costat de la costa, que hi ha com un passatge, vull dir, no és que sigui de l'altre món, vull dir, carretera al costat, una vorera, fins a un cap que es diu Coursiets, o una cosa així, que són uns 12 quilòmetres, no arriba a 3 hores a anar, són 2 hores i 20, més o menys, i en fi, quan em cansi en algun moment, ara són quasi les 12, quan em cansi en algun moment porto menjar a la motxilla. He començat a la platja dels Catalans, molt massificada, per això la platja, m'ha semblat guai, però tota la gent que estava fumant estava com fora de la sorra, allà asseguts, ja com hi havia una part de ciment, estaven allà fumant, en plan rotllo, com quan surts de la discoteca a fumar, doncs surts de la platja a fumar, així no s'enguarren. Apuntem i prenem nota. Crec que fins on vull anar és allà. Crec. No ho tinc del tot clar, però ja ho veurem. He arribat just l'últim tram, que eren uns 40 minuts, eren només carretera, no hi havia vorera i no m'he atrevit a fer-ho caminant, llavors he fet un bus que res,
15 minuts, com a molt, deixes del poble i bueno, ara aquí és un quart d'hora més o menys caminant. Ara buscarem lloc i dinaré. Que no ho he explicat, però per aquí m'estic movent amb aquesta targeta. És un cartró, Com se compres allà de cartró a Barcelona, doncs igual. Tu carregues això amb una T10 i igual que allà, doncs durant una hora doncs, tens un viatge i si tu vols anar caminant de transport no hi ha cap mena de problema. I pots carregar-la, o sigui, avui me'n quedaven 3 de viatges, crec, i com que demà crec que en faré 4, ja l'he carregat amb 10 més. Per tant, pots anar posant carta de 10 viatges, posa aquí darrere. Després hi ha els bitllets senzills, que són d'un altre color, crec, que aquells ja no els pots carregar encara que sigui el mateix tipus de cartró. Perquè jo ho vaig provar i cap màquina me l'agafava per posar-lo allà i carregar-lo, o sigui que el de 10 ja va bé. I et pots moure per molts llocs. Jo avui que he anat fins al CAP aquell, m'ha servit per tornar. Aquí no hi ha zones. Hola, Barcelona! Hola, avui toca anar a Cassis, que anirà amb transport públic, llavors per allà aniré caminant una mica per la muntanya, aniré buscant cales, intentaré canviar de poble a un que es diu Sité. Anar a Cassis, però està sent una aventura. He anat a Castellán, és on surten la majoria de busos, i no hi ha hagut manera de trobar la parada d'on sortia el bus 78. El bus més ràpid per anar fins allà. Diferents parades he anat a buscar, no estava apuntat enlloc. He buscat per internet i diu que sí que surt d'allà, de no sé, de l'inici de no sé quin carrer, que ho trobaràs perquè hi ha un poste que posa el número 16. O un poste de bus sense que posi res més. Però és que a més estan a moure, llavors potser el bus ara actualment no surt d'allà. No hi havia l'opció d'agafar el bus 100, que és el que he fet per venir fins a no sé on estic, que hi ha com una parada de busos, no estic ja ni a Marsella, I aquí he agafat el 68, que va a Cassis, amb el bus 100 he pagat com 5,5 euros, i ara aquí no sé si valdrà el bitllet. Jo m'esperava que de Cassis a ciutat la muntanya fos alta, i llavors ara sí que anant als miradors que hi ha a la dreta, i més que res volia anar allà per fer una mica de muntanya. Però en fi, si ja ho faig per aquesta banda potser no cal anar a l'altra. Anirem veient. I la meva idea és fer algun d'aquests miradors, anar per alguna platgeta que espero que no hi hagi molta gent, que això és més impossible, i anar per allà, fer un banyet, i llavors intentar anar a l'altra banda a veure si puc creuar la ciutat. Super frega. Bon dia, últim dia sencer. L'illa d'avui era a l'illa on hi ha el castell d'If i l'illa del costat, que és més gran, que es diu Fleur. Però si hi ha molt de vent, les vaixells no surten. Llavors, no surten per anar a la d'If, que normalment fan If i l'altra illa, però a If no van, que he decidit anar a la illa gran, recórrer-la una mica, que crec que de punta a punta, del mig a cada punta és mitja horeta com a molt, i banyar-me i tornar aviat, perquè no tinc ganes d'esperar-me al final i que no hi hagi lloc al vaixell. Aquí estic al barco. Al final m'he posat a la cua pensant-me que era el meu barco, i resulta que hi havia un vaixell abans. Res, 15-10 minuts abans sortia, però no ho sabia perquè a les horaris que jo havia per internet aquest vaixell no sortia. En fi, que quan m'han vist el bitllet m'han dit que no era el meu, però que m'esperés a un punt lateral, que potser si anava a mig buit podria pujar. I així ha sigut. Al final m'han deixat pujar i realment va mig buit. Com que l'hora de tornada és igual,
Vinga, va. De moment és la zona que he anat caminant que més m'ha agradat perquè hi ha poca gent, fa aire, tot i a vegades molt aire, que costa caminar. Hi ha com búnquers o punts de vigilància de la ciutat, està guai, intentaré dir anar. Però hi ha paisatges superguais, la majoria de la gent que ve al bar pues, queda a qualsevol platja, però no hi ha anar a punta. Si del vaixell fins aquí, potser amb l'aire, però tant pots, perquè costa caminar. Però està molt guai. Els efectes són supermacos. De lluny es vas trobar taletes, però, a veure, que fa impressió. Deu ser molt guai banyar-se. Vale, aquesta és la illa d'Ib, el castell d'Ib, que és on jo volia anar abans, hi ha un vaixell que fa les dues coses, però avui per vent no hi ha. Doncs en aquesta illa és on Alejandro Dumas, segons la ficció, va escriure el Conde de Montecristo, que estava aquí tancat, o almenys és d'on es va inspirar. I aquesta és la gran platja que hi ha aquí, la resta totes eren caletes. I vaig al fort que hi ha a l'altra punta i agafaré el vaixell per tornar. He sortit a fer una volta per la nit, avui l'última nit, estic cap al port i tal, a la zona dels museus, i m'he trobat aquesta pastassa aquí al mig que, en plan, està ballat, suposo que s'ha per entrar, però, vull dir, hola, i és una valla transparent, vull dir, la peça podia estar aquí fora. Últim dia per aquí, Marsella, avui ja marxo aquesta nit, i pel matí he vingut a veure unes ruïnes romanes o gregues, no sé què són exactament, que aquí estan, que diuen que hi ha moltes més, però que van decidir no destapar-les perquè si no podien fer això. Un centre comercial, òbviament, és que on anirem a parar, hem de ser capitalistes. Aquí hi ha les restes gregues i romanes de l'antiga Marsella, que van descobrir perquè anaven a fer Galeries Lafayette, un Corte Inglés d'aquí. Estic a l'antiga Drassanes, d'aquí de Marsella, que ho han reconvertit com en un centre comercial, però la decoració és molt guai. Cada pati interior, podríem dir d'una forma, s'ha decorat d'una forma diferent. De fet es diu Les Docks, que ve a ser moll, en francès. Mola molt. Aquest té libèl·lules i salamandres. Hi havia un altre que tenia altres coses, però està molt guai. I per la nit, aquí té pinta d'haver-hi bastant ambient també. I no és que jo hagi vingut expressament aquí, sinó que cada dia per anar cap a l'allotjament passava per aquí davant. I ara que estic anant a buscar la motxilla per anar cap a l'aeroport, he decidit entrar, que vaig amb molt de temps a sobre perquè em surt l'avió a les 11 de la nit. M'avorriré.